ara nosaltres, com us dèiem abans, anem a parlar de l'Andreu, anem a parlar d'aquesta figura de l'Andreu Solsona, ja en vam fer referència a dijous, també dilluns a la nostra entrevista. Avui en volem parlar tranquil·lament, més asseguts a la taula, per xerrar d'aquesta figura i del que va significar. Donem la benvinguda avui per parlar-ne a Toni Fortesa, oita, que igual que jo. Sí, igual. Quina casualitat. Ja Toni, molt bona tarda. Actor, també coetani de l'Andreu. A la Carme Sansa, que ella és actriu. Carme, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Benvinguda. Gràcies. I la Gemma Blat. Gemma, molt bona tarda. Hola, bona benvinguda tarda. Al 360, que vas estar colze a colze amb l'Andreu durant molt de temps. Escolta, ara sí que us faria, per començar, per posar, per sentar una mica les bases, que m'expliquéssiu amb quatre línies què significa o qui era l'Andreu Solsona. Començo jo. Comences tu. T'ha tocat. El de la punta sempre comença. Sempre comença. Bé, per mi era una persona molt agradable, o sigui, això bàsicament. Una persona que li agradava molt conversar i sempre tenia... O sigui, si parlaves amb ell sempre et seguia la conversa. Era un gentleman, anava molt ben arreglat sempre, això cosa que nosaltres no acostumem a fer, i ell sempre anava ben d'això, i a més tenia unes idees molt clares, vull dir, sabia molt bé el que volia fer, cap on volia anar, i a més era una persona molt integrada a la societat de Badalona, en aquest cas, als últims anys, si més no, no? I tenia les idees molt clares, això bàsic. Carme, va, una pinzellada a l'Andreu. Sé que és difícil, demanar un resum, però ja en parlarem després, abastament. Molt bé. Una persona honesta. Això diria així com a primera cosa. Honesta, fidel, amiga dels amics, discret, però influent. Jo penso que ell ha dit tenia les coses clares i això feia que també et podia condicionar, però per bé. Gemma, va, toca. Bé, jo crec que l'Andreu era un luxe, completament. No només era un home guapo, sinó que tot ho feia bé. Jo era una fan d'ell des de sempre, des de que eren periodistes i escrivien a l'Eco Badalonès. Després vaig tenir la gran sort d'estar 7 anys al seu costat, en allà al Zorrilla, i ser l'honest que era, el que treballava, vull dir tot el que has dit ella, el discret que era. Mai va voler dirigir res en el teatre, s'ho va imposar. Vull dir, sempre afavorint els altres. Genial. Dit això, ara anem a analitzar històricament, perquè evidentment l'Andreu Solsona, potser els que no el vam conèixer personalment, o els que no el van conèixer personalment, ràpidament, el que t'apareix primer de tot és la figura del Juglars. Escolteu, quin paper va tenir el Juglars? Què van ser els Juglars en l'àmbit polític i cultural de l'època? Ara estem veient imatges de la Torna, de l'època de la Torna. Que ja es veu una mica quin tipus de teatre era, però, Toni, quin va ser el paper del Juglars en la societat, en la cultura al moment? No. A mi personalment... Va ser un trencament per mi, o sigui, sí. Van trencar moltes coses, i en aquell moment la cosa estava molt, molt fotuda, perquè eren moments delicats, no? I en canvi, ells van trencar-ho tot, a tots nivells, no? La feina un teatre molt en equip, que això em sembla que era important, no? I que sí que per davant hi havia una persona que posava el nom de director, però que no era només ell, sinó que el treball era sempre de conjunt. I bé, és això, moments difícils, amb una dictadura i intentant colar qualsevol tema, no? Bé, va passar el que va passar, la Torna no va poder durar, no sé, es van fer, jo què sé, un parell de funcions i aquí va venir aquesta putada, vaja, de gent empresonada i l'Andreu va ser un dels que hi va anar, doncs això, amb l'Arnau, amb el Ferran, amb el Gavi, amb la Míriam, de més, tu... Però, vaja, van fer un tipus de teatre que no...
pràcticament eren ells, sí, sí, exacte, sí, sí. Sorprenent. I que es feia poc, diguéssim, no? Sí, sí, no, no s'havia vist una cosa semblant. En aquell moment va ser molt important. A més important. A més, poca veu, molt gestual. Molt gest i... Mímica, bàsicament. Sí, bàsicament, sí, sí, mímica. Sí. Sí, i representaven els problemes de la societat amb, de manera fidedigna. Uh-huh. I a més, quan es va produir lo de la torna, van popularitzar aquella carota teatral amb tapada que ha simbolitzat la llibertat d'expressió. Sí, allò va fer, bé d'aquella època. Allò va fer el Fabià Puigcerver, sí. Sí. Aquell símbol, sí, sí. Uh-huh. A més, l'altre dia, quan en parlava, ens parlava de la improvisació com a eix del juglars, no? Mm-hmm. Això ja es feia? En general, ja trobava gent que ens deia, l'altre dia que en parlàveu, que dèieu, no, s'asseien i començaven a improvisar i a veure què sortia d'aquí. Sí. No és com es feia el teatre, la veritat és que no. Més aviat, no sé, part de direcció es marca, és igual, es diu el que es pretén i sí, van sortint coses, vol dir que els actors i les actrius no portem coses, però no és aquesta feina, diguéssim, col·lectiva de dir, què va sortint? No, tant d'improvisació com ells feien, en general, no. No, no. Jo era una seguidora d'ells, ho veia tot. Sí, jo també. Escolta'm, l'altre dia en Ferran Renyer deia, és que m'ha recordat ara que deies discret, influent. I en Ferran Renyer l'altre dia va dir, si hi havia una discussió, si tu deies, ei, que l'Andreu Solsona pensa com jo. Això era un punt a favor. Veus? Clar. Això és així? Sí, realment. Sí, sí. Allò, bueno, no dic res, però ho dic tot. No, perquè era la persona, no sé, que veia les coses amb un criteri, i tenia un poder d'anàlisi de les qüestions que feia que poguessis fer cas, i aleshores ell no tenia cap ànim de manar ni de dirigir ni res, però en canvi això t'influïa, és evident, no? I comptaves amb el que deia. Sí, ella es prenia el teatre com un sacerdoci, i vivia al vestíbul i rebia la gent, i a vegades ell no era especialment sociable, però en allà és que tornava, tot agafava importància, ho vivia molt a fons. Escolta, parlem de la revista, perquè ell també va, durant un any, no, va dirigir la revista Entre Acte, que era de l'Associació d'Actors i Directors, sí. Però per entendre una mica el que era Andreu, llegeixo un moment això que va fer quan, amb motiu d'una de les celebracions, una de les publicacions, que deia, un parèntesi, que deia l'Andreu Solsona, que parlava d'això, diu, mai no he cregut que ser un director de revista apropiat. Van ser les circumstàncies, en bona part desafortunades, que van empènyer perquè assumís el compromís de la direcció d'Entre Acte. Si pel cap baix s'accepta que vaig ser al pont, entra Enric Cervera i Tona Gusi, sense responsabilitat en l'exclusió de l'Enric, i sí, en la tria de la Tona, i que vam conformar un equip de redacció. Jo em dono per satisfet per la gosadia d'haver-me acceptat a la direcció. Allà, Carme, tu tenies influent perquè en allà eres secretària de Cultura de la Junta. Sí, en aquell moment, estava a la Junta de l'Associació d'Actors i... I escolta, aquí l'Andreu diu, sí, jo m'hi poso, però... Sí. Però jo no sé si ho faré bé. No, I resulta que va revolucionar una mica la història allà, a la revista. Sí, caram, va canviar absolutament. Sí. Però és veritat que ell deia... ha de venir una persona professional d'això. Vull dir que, clar, s'havia anat fent una revista amb tota la bona fe i com es podia, i ben feta, però hauria de ser alguna cosa més. I aleshores va dir, escolta, jo tinc... ser d'una persona, la Tona Gusi, que bueno, és una periodista i és una professional i ens pot ajudar. I a partir d'aquí vam fer un equip, i aquí són els anys realment que he conegut l'Andreu i l'he tractat i m'he estimat, han sigut aquests anys a l'Entreacte, perquè va ser un equip, només t'he de dir, que quan, per part, aleshores jo ja no era, em sembla que no estava ni al Consell tampoc, o potser sí encara de l'associació, però jo no estava a la Junta, hi ha canvis de Junta, evidentment, i aleshores un dia es va decidir que la Tona Gusi no seguís. No ens vam dir res entre nosaltres, no havíem tingut temps de trucar-nos ni de... que... A cadascú, quan ho va saber, va dir, doncs, la Tona plega, doncs jo també. Cadascú pel seu compte. El Martí Pere Ferrer, la Rosa Andreu, l'Elsa Coromines, tothom va dir, no, l'Elisabet Fuentes, tothom, no.
doncs si pleguem ja està, ja no era l'equip que ens agradava, no sé com dir-te. I a partir d'aleshores ens hem seguit veient i va, que fa temps que no sopem, va, que fa temps que no dinem. O sigui que sense voler fer-ho, sí, com si diguéssim, va revolucionar la revista per dintre i per fora. Sí, sí, absolutament. Per fora, evidentment. Sí, per dintre clar. Va crear un equip magnífic, no? I per fora els que la rebíem i els que la llegíem, evidentment, va canviar moltíssim. Era una revista amb cara i ulls, sí, ben feta professionalment. Sí. No era un fulletó. Clar, sí, era una revista. Sí, una revista. I tenia articles de fons, tenia molt... Jo vull dir una cosa, per si molta gent no ho sap. L'Andreu era un gran escriptor. Va quedar finalista fa anys del Premi Prudenci Bertrana. Jo crec que hagués tingut que guanyar aquell premi. Mm. I encara té alguna novel·la pòstuma. I de veritat que... Per això, encara que no li agradés, ja sabia cap on anaven els tiros, no? Exacte. Sí. Això s'ha de buscar, doncs. De veritat, jo llegiré la primera novel·la i em va semblar esplèndida. Veus? No hi havia palla, eh? Era d'una riquesa literària meravellosa, de veritat. Mira, deures. Jo m'he apuntat als deures. Escolta, llavors arriba com a gestor cultural, també ve moltes altres coses, però arriba al Zorrilla, que el dirigeix del 99 fins al 2005, i allà sí, és quan us trobeu, no, Gemma? I tant, que, i tant. Igual com a l'entreacte, ara ens deia la Carme, va agafar el minipímer i va fer una cosa nova, el Zorrilla com va influir l'arribada de l'Andreu? Bé, començàvem el teatre. El teatre obria les portes després de 30 anys o més d'estar tancat. Per tant, tot ho va crear ell, ajudat pels de l'àrea de cultura de l'Ajuntament, no? Però a mi el que em va sorprendre és que va dir... quan jo era petit, a casa meva em deien que els que no ho feien bé a l'Ajuntament els tiraven per les escales de l'Ajuntament, i a mi no vull que em passi això, jo ho faré les coses ben fetes. I clar, després d'haver-se acusat amb ell mateix de tractar amb gent... Van tomar la culpa, sí, abans de plegar va dir, no, la culpa és meva. Entoma la culpa. Però és meva per haver-me envoltat de gent amb molt càrrec i poc nivell. Exacte. I pam, ja, i aquí la deixo, no? Sí. Escolta, Gemma, Toni, no? Com trastoca l'escena a Badalona, el fet d'arribar de l'Andreu al Zorrilla, es noten en els grups amateurs de teatre? Per descomptat. Molt. O sigui, la primera cosa que va fer quan va ser director, quan es va inaugurar el teatre, sí, el primer que va fer va posar-se en contacte amb les entitats que feien teatre a Badalona. I això no ho havia fet mai ningú. Perquè, ni de la regidoria de cultura, ningú. Uh-huh. I ostres, la gent se sentia important de poder parlar amb l'Andreu i que l'Andreu els coneixia tots. I que el director del Teatre Zorrilla et digui, ostres, us vaig venir a veure i ho veu fer molt bé, eh? Això, a veure, a la gent que fa teatre perquè li agrada, perquè és amateur, doncs, vulguis que no, li va donar un cert esperit. Vull dir, la gent anava molt inflada, vull dir, estàvem molt contents amb l'Andreu, molt, molt, molt. I la primera representació amb la que el teatre va obrir les portes va ser una festa de les arts escèniques. No es va triar una figura, hi eren tots. I jo crec que el que va aconseguir, una de les millors coses que va aconseguir l'Andreu, és unir a totes les entitats teatrals de la ciutat. I llavors va aconseguir un nivell teatral important. Clar, perquè tenia bon rotllo amb tothom, sí, o sigui, amb tots, amb el grup més petit, amb el grup més gros, és igual, els que feien molt teatre, els que només en feien un cop l'any, amb tots, tenia molt bon rotllo. A vegades parlem també, o quan parleu de l'Andreu sobretot, parleu que era un home metòdic, un home seriós, un home que ho tenia tot pautat, però en canvi parlàvem que el teatre que feia al principi era... més deixat anar, més trencador de normes... Clar, però no? Trencador no vol dir que sigui així, com deixat anar i fet de qualsevol manera, que la feina hi era, i el rigor hi era, per part de tots, eh? I per tant, segur que l'Andreu s'hi sentia bé, perquè la feina es feia de veritat, encara que aparentment semblés un teatre com amb més improvisació, però vaja, era el que feien era,
era de veritat i era seriós i feina darrere n'hi havia molta. Sí. Ara estem veient imatges de quan va venir també el que ens comentaves abans, o el que comentàveu Gemma i Toni, de la implicació que va tenir amb el teatre municipal, amb el teatre amateur. Aquí veiem imatges d'una de les col·laboracions que va fer amb el Círcul, precisament. Sí. En una època s'havien de fer una sèrie de canvis a aquesta entitat i es va fer un projecte que abans ens explicaven, que és Renovem el Taló. Sí. Se li va dir, vols col·laborar? I va dir, home, evidentment. I va estar molt bé. I a part va estar molt bé. Aquesta idea, no? Això que s'implicava, és igual, necessitava qualsevol ajuda algú de Badalona, del Teatre de Badalona, i ell sí, s'hi abocava i el que fos. I no volia protagonisme. Ell sempre al marge... No, mai, No, això no. Ni al final. Déu-n'hi-do. I, per acabar, deixeu-me parlar també de la faceta del compromís social, del caràcter polític de l'Andreu, de la militància, no de la militància partit, sinó de la militància... No sé què diria, Carme, amb el canvi, amb la desestructuració, amb el... Era un defensor, evidentment, de la República Catalana i amb això també lluitava i també era tot el que es podia, no? I és una llàstima que no hagi pogut veure. I bé, el que hem de fer és seguir pensant també que ell ho volia, ho desitjava i que això ens ha de donar també força, no? Per dir, escolta, ell no hauria deixat, doncs nosaltres tampoc. No? Tenia un balcó davant. Que si l'hagués... Bueno, jo el veia perquè jo anava a treballar per allà al costat i alguna vegada li havia enviat un WhatsApp i li havia dit un dia et fotran una bomba en aquest balcó, perquè ell tenia de tot. De tot, no? O sigui, tot era un balcó reivindicatiu, el de casa seva. Sí, sol. Sí, o sigui, miraves aquell balcó i deies, aquí, bueno... Sí, era... Bueno, tenia l'estelada i bueno, tot. Jo estava molt, també, sí, molt... Absolutament. Ho tenia molt clar, també, és el que deia abans, no? Que ho tenia tot molt clar. I aquesta era una de les coses que tenia també molt clares. Jo recordo que m'explicava quan estava a la presó. I clar, aquesta experiència marca. I llavors m'explicava amb molta emoció el feliç que era quan els nens de Badalona li escrivien cartes. I clar, tot el que representava, pues, analitzar la vida des d'estar a part, no? I per tant, la seva implicació a tots els nivells, políticament, socialment, jo crec que l'Andreu era abans que res una persona autèntica. I això ho hem de tenir molt en compte. Ja, per acabar, també, a més, quan parlaves d'això de la presó, era una, dèiem, amb l'implicació amb l'entorn, només d'entrar ja, i ell ja va començar a fer feina. Sí. Escolta, va, vinga, que això s'ha de retocar, no? I vaga de fam que va fer de tot, eh? Mentre el Boadella feia la interpretació més gran de la seva vida, que era fugir, ell es va quedar allà. Té quina diferència. Calla. Doncs sí, ja, però ja es veu, eh? Ja es veu, eh? Posa la balança una persona i l'altra. L'Andreu ho tenia molt clar. Em va dir a mi un dia, l'Albert i jo sabem que no ens interessem. Ja està. Dur, eh? També que et digui això l'Andreu. Sí. Que et digui això l'Andreu és dur, eh? Sí, no em volia parlar mai, a més, eh? Perquè tu li deies... No calia. Li deies, com és que el Boadella s'ha tornat? Pitjor per ell, no? Sí, clar. No. Escolta'm, parlaríem hores i hores de l'Andreu, evidentment, però no podem... Per tant, ara sí o sí, Carme, moltes gràcies, Carme Sansa, per venir aquí a parlar d'Andreu, sabent que t'has hagut de remenar l'agenda per poder arribar. Passa res, el primer és el primer, eh? I això ho era. Dani, moltes gràcies per seguir, per parlar de l'experiència amb l'Andreu, Gemma. Igual. A tu.